Molt bon dia. Avui a l'Ofici de Viure ets líder i encara no ho saps. Gaspar Hernández, l'Ofici de Viure. En cadascú de nosaltres hi ha una potencialitat de liderar que cal desenvolupar, i és precisament un altre líder el que té la capacitat d'ajudar-nos a descobrir-ho, tal com explica el catedràtic de Desenvolupament Organizacional de la Universitat d'Israel, Itamar Rogovski. Segons el metge, gestor i fundador d'Helix3C, Pere Monràs, que ens acompanya avui a l'Ofici de Viure, entenem el lideratge com aquella capacitat d'arrossegar els altres, no com aquella identificació amb l'ADN que cadascú porta. Per tant, tothom és potencialment líder si d'alguna manera identifica el seu ADN propi i fa en resposta a aquest ADN. I afegeix, autoliderar-se és un procés de consciència en el terreny personal, professional, social i cívic. Això a la pràctica vol dir fer, sabent què fas, pensar pels altres i des dels altres, i sentir, captar, llegir símptomes i estar atent al que hi ha al nostre entorn. Llegim el llibre El alma del liderazgo, que els grans líders són aquells que responen a les seves necessitats i a les dels altres. Des dels nivells més alts de l'esperit, amb visió, diu Deepak Chopra, metge nord-americà, creativitat i un sentit de la unitat amb les persones a les quals lideren. I tu pots ser, diu ell, aquest tipus de líder, i l'únic camí és escoltar el teu guia interior. Així doncs, el poder bàsic del líder inspirat no prové dels altres, sinó del propi ser, i només el guiarà la seva pròpia ànima, entesa com una expressió del camp de la consciència universal. Diu l'amic d'aquest programa, coach i director de l'Institut d'Experts, Raimon Samsó, escolta el teu cor, on habiten els teus somnis, desplega el teu talent singular, posa'l al servei dels altres i estigues disposat a pagar el preu per aconseguir-ho. El viatge que un líder emprèn és el viatge de l'expansió de la consciència i les millors qualitats per iniciar aquests viatges són la passió, els valors, la dedicació a un propòsit, i amb aquests elements es forja la visió que ha de ser prou clara per guiar i inspirar els altres. Avui a l'Ofici de Viure ets líder i encara no ho saps. Pere Monràs. El bon lideratge és autoliderar-se, que és un procés de consciència. Buenos días, mi nombre es Julián Trullén y soy coautor junto a Nuria Sáez del libro Ya eres líder. Lo que pretendemos es transmitir cómo podemos identificarnos en nuestro liderazgo interior y cómo conectar con él. Sobre todo nos centramos en los cómo llegar a descubrir ese líder que tenemos dentro. Hay veces que nos resulta difícil identificar ese líder que llevamos dentro. Nuestras experiencias, la vida, nuestros aprendizajes nos han llevado a pensar que no puedo hacer esto no es para mí, no soy capaz de comunicar, no soy capaz de expresarme, diferentes aprendizajes de la vida, que lo que hacen es impedir conectar realmente con nuestros recursos y con lo que llevamos ahí dentro. Nuestro libro, El Ya eres líder, donde se centra sobre todo es en descubrir cómo puedes empezar a conectar contigo. El primer paso para conectar con nuestro líder interior es tomar conciencia de dónde estamos y tomar conciencia de que yo soy el responsable de mi vida. Ese es el punto clave. Desde ahí lo que hace falta es tener valentía para conectarse y para buscar dentro de uno, y humildad. La humildad para saber que podemos mejorar. Son dos cualidades importantes. Desde mi conectarme conmigo mismo, desde esa conexión y ese conocimiento de mí mismo, empezaré a poder gestionar mi estado. Para nosotros la clave de nuestras relaciones no está en quién tenemos enfrente, sino en el estado en el que nosotros estamos, nuestro estado de recursos, porque es nuestro estado de recursos la que nos da las opciones, la que nos da los recursos de la vida. El liderazgo tiene que ver con el influir. ¿Y el influir para qué? Una idea básica es: ¿yo qué quiero para mi vida? En la medida que tú te empiezas a poner metas o empiezas a ponerte sueños para tu vida o algún tipo de desafío para tu vida, ahí es donde empiezas a conectar
con tus recursos para la vida. Pero tengo que tener de alguna forma claro qué quiero para mi vida. No que no quiero, sino que quiero. Es más fácil. Y cuando decimos tener una meta clara es tener un objetivo claro en nuestra forma de ver ese objetivo, ¿no? Cuando nosotros nos ponemos una meta en nuestra vida, buscar un para qué es lo que te hace conectarte con un valor. Entonces es importante que la motivación es una fuerza que viene de dentro y siempre viene o suele venir asociado a un valor, algo importante para nosotros. Avui a l'Ofici de Viure de Catalunya Ràdio ets líder i encara no ho saps. Amb Pere Monràs, metge oncòleg, després gestor sanitari i ara consultor especialitzat en economia del coneixement, fundador de Helix 3C, que proposa noves formes de pensar per a administracions, empreses i universitats basades en les 3C, creativitat, compartir i connectivitat, com a reptes pel canvi. Doctor Monràs, molt bon dia. Benvingut al programa. Gràcies. Raimon Samsó, molt bon dia. Raimon Samsó, col·laborador de l'Ofici de Viure setmanal, a la secció Com tenir feina cada dissabte, llicenciat en Ciències Econòmiques i Empresarials, coach, escriptor i director de l'Institut d'Experts. Agraïm, com sempre, moltíssim les aportacions dels oients i de les oients del programa, amb les quals avui ens agradaria començar. Sí, ens agradaria començar amb elles perquè reflecteixen, bé, potser com veiem, no?, la paraula líder i el concepte de lideratge. L'Helena diu: em sembla que no acabo d'estar d'acord amb l'anunciat del programa. Diu, no tothom té caràcter de líder, ni tothom té ganes de ser líder. Cadascú té les seves qualitats i també hem d'aprendre a saber com som i a sentir-nos-hi còmodes. La Sònia pregunta: ser líder és sinònim de Superman? En Francesc diu: encara necessitem líders? Necessitem organitzacions i sobretot necessitem gent que es deixi organitzar? Pregunta ell. Líders diu sí, però no messies. L'Ignasi ens diu: jo no vull ser líder, vull ser feliç. Menys és més. En Rubén diu: ser líder no es manar, diu en castellà, es ser lo mejor de ti mismo, saber dónde vas y cómo lo vas a hacer teniendo en cuenta todos tus recursos. I en Ferran diu: em preocupa la visió que té la gent del concepte líder. Recomano que escolteu el programa, explica en Ferran, i veureu com us canvia la visió del que és un veritable líder. Bé, gràcies, Ferran, per aquesta aportació. Diu: els que manen malament no vol dir que siguin líders, explica aquest oient. En tot cas, són uns mal líders, però també n'hi ha de molt bons, públics i anònims. Bé, aquestes primeres reflexions dels oients, què us semblen, Raimon Samsó? Bé, jo les entenc perquè sovint relacionem el lideratge amb manar persones o grups o persones, però el que volem fer aquí, segurament en aquest programa, és baixar el concepte de lideratge a terra, al dia a dia, a la petita escala, i començar per un mateix, és a dir, a l'autolideratge. Jo sempre relaciono el lideratge amb canvi. I tots volem algun canvi, encara que sigui només un canvi a la nostra vida. També podem voler un canvi en el món. Però si només volem un canvi a la nostra vida, ja ens val la paraula de ser líders, de liderar el canvi en la nostra vida, no? Per tant, val parlar de líders d'un petit canvi, val parlar de líder com a ser líder de la teva família, dels teus fills. El lideratge va a la petita escala, i si està a petita escala després el podem dur a una escala més gran. Clar, en primer lloc estem afectant l'entorn, no? Clar. Cosa en positiu. Qui som? Llavors aquest qui som, o el canvi que vol fer aquest qui soc, després es pot convertir en un canvi ja que sigui un testimoni, un exemple. Diu el coach Robin Sharma en el seu últim llibre, El líder que no tenia a cargo, que ha publicat de bolsillo: hem de practicar el lideratge en tots els àmbits de la nostra vida. Per aconseguir una vida plena és molt important que apliquem el lideratge a la nostra salut, amb els nostres éssers estimats, a les finances, en la nostra comunitat, perquè l'essencial és que la base de tot és el lideratge amb un mateix. Si no et pots guiar tu mateix, mai no podràs guiar ningú. Itamar Rogovski. El bon líder és el que desenvolupa lideratge en els altres. El doctor Monràs escoltava atentament les opinions dels oients, de què en pensa del que han dit els nostres oients i del concepte, en el fons, del que estava explicant en Raimon Samsó, d'autolideratge. Bé, el tema és molt maco, però probablement hi ha un tema de cultura. És a dir, nosaltres la paraula lideratge l'estem agafant d'una història dels últims anys, especialment a Europa, en altres cultures es veu diferent, que és el Führer, aquell que condueix les masses cap a algun lloc. Té aquesta connotació encara en alguns àmbits, no? Per tant, hi ha una certa tendència a fugir de poder ser líder.
Si agafem amb aquesta tendència no tindrem sortida en el tema, no? El que sí que d'alguna forma em sembla que s'ha dit molt bé, que tots estem vivint aquí i potser la pregunta clau és per a què. Jo he sentit que sortia en castellà seria per a què, per a què, que no és per què, sinó el per a què. És a dir, en aquest moment de la història que t'ha tocat viure, segle XXI, 2013, què has vingut a fer? I aquesta és una pregunta poderosa, radical, que va a dins teu en el més profund i te l'has de contestar. Potser quan et surti les ganes de contestar-la, no vull dir que sigui un imperatiu, sinó que és un procés en què arriba un moment que t'has de preguntar això. I si aquest per què estic aquí el trobes explicat fora de tu, perquè hi ha una altra vida, el que sigui, és una manera de donar un sentit. El per què estic aquí és per guanyar aquesta altra vida, o pots donar un sentit per tu mateix, perquè vull, en aquest moment, transformar les coses del meu voltant i transformar-me jo mateix amb elles, i aquí rau el que podríem dir-ne l'autolideratge. No tant com en relació als altres, com en relació a tu mateix, que ho has dit molt bé, Raimon, sí. Raimon, no? Aquest seria primer... I això crec que es correspon molt bé, em sembla a mi, precisament amb el programa L'ofici de viure. En realitat, l'ofici de viure és creure que et pots recrear. És donar una esperança a tu mateix i saber capacitar-te per poder transformar-te en allò que pugui ser. Si tu et transformes, transformaràs l'entorn. Automàticament. Si un canvia, canvia l'entorn. És així. L'entorn, insistim, que pot ser el barri, l'escola, la família, l'empresa... L'entorn. Som text i context. I no hi ha text sense context. Context és una paraula caòtica que té els contraris. Con i text. Con l'entorn i tu. I, per tant, en aquesta relació simbiòtica és on, d'alguna forma, has de trobar-te la teva resposta per a què estic aquí. I què vull fer i què vull contribuir. Raimon? Sí, estem parlant d'un concepte de lideratge molt interessant i molt profund. Jo estava escoltant i penso que, en realitat, el lideratge que estem parlant és un lideratge del ser, no del fer. És a dir, a vegades pensem que un líder ha de fer coses als altres, no? És aquell que fa fer coses. Bueno, i per què no fa ser persones? És a dir, per què no és un líder del que ell és, i aquest testimoni inspira altres a fer aquest canvi personal, no? Per tant, és un lideratge més intern que extern, perquè succeeix més en el ser que en el fer coses, no?, allà a fora. I és obvi que si no comença el líder, si no comença per ell, sent el canvi que vol que s'extengui al món, no podrà inspirar mai a ningú. Si una persona no confia, no pot transmetre confiança. Si una persona no està inspirada, no pot inspirar ningú. Si una persona no està motivada, no pot motivar ningú, no? Si una persona no està convençuda, no pot convèncer ningú. Per tant, és un lideratge molt transparent, en què no podem enganyar ningú. Allò que ets és allò que inspires. I aquí és on comença el debat del programa d'avui, crec jo. M'agrada molt, Ramon, això que dius, perquè en el fons estem en una societat del tenir i no del ser. I precisament la capacitat d'autoliderar-te és reconèixer-te en el teu ser per poder exemplificar en els comportaments del teu ser. Perquè el problema no és bla, bla, bla sobre el lideratge, el problema és com et comportes, i en aquí ve l'exemplificació que d'alguna forma connecta amb els altres, els estimes i amb ells vols créixer. I llavors d'això se'n fa aquesta simbiosis en la qual d'alguna forma es cocrea amb els altres, i en la cocreació tot ha sigut cocreació. Nosaltres mateixos venim d'una cocreació, i el nostre planeta i el ser humà, l'espècie viva, ve també de la conjunció del Sol i la Terra en uns moments de la història. Això ho explica molt bé el nostre monjo budista, que com veurà en Pere Montràs, que és el primer cop que ens acompanya a l'Ofici de Viure, ara s'incorporarà d'aquí una estona al programa. Ell sempre diu, clar, les camises que portem doncs, són el fruit del treball de molta gent, no? O sigui, sense molta gent no tindrà autoria amb la camisa I és un exemple, més. En aquest sentit, nosaltres treballem molt, tots sabem el que és el GPS, no? El Global Position System, per poder saber on te vas en un moment determinat. Nosaltres ens agrada parlar del PGS, en el sentit de les 3 dimensions de treballar en l'autolideratge. La persona, tu mateix, el ser, el G, el grup, és a dir, el teu lloc on estàs i amb qui t'interrelaciones, i la S, de sistema. És a dir, tots som persones que estem en algun grup i com a grup som un subsistema del sistema general. Per tant, tenim accions a cada nivell a fer.
aquesta setmana, i les darreres setmanes, però aquesta especialment, en què sembla que estem tocant fons, no estic parlant econòmicament, Raimon Samsó, sinó a nivell polític i de percepció dels ciutadans, de la classe política en general, de tota l'escombraria que hi havia sota la catifa i que sembla que va sortint ara. Escombraria, recordem-ho, dels darrers anys i de les darreres dècades. Probablement ara ja no hi és, aquesta escombraria. Però aquesta setmana és molt important aquest debat, no? De com haurien de ser els nostres líders. És molt important, jo crec que encara massa superficial. Perquè, en el fons, l'arrel de la corrupció, l'arrel està en els comportaments que estan basats en els interessos de tinc o et prenc, i no en els valors compartits d'anem a fer i a construir quelcom compartit. I també, i no hi troba a faltar també, o sigui que en el fons el que estem veient és un reflex de la societat? Total i absolutament. És a dir, precisament el que volia dir és que si només estem en el món dels interessos, això no s'acaba. Hem de construir uns valors sobre els quals compartir la construcció d'alguna cosa, que s'apoyin els valors, no en els interessos. I quan dic valors dels interessos potser no se m'entén, perquè els interessos són sempre de tipus material. Els valors són intangibles. Els valors corresponen a que la física quàntica en diuen ondes. I tenim corpúscul i onda. La onda mana el corpúscul, la física quàntica. Per tant, si no tenim valors, si no tenim energies, si no tenim el que realment mana sobre la cèl·lula, que som nosaltres un organisme pluricel·lular de 50 bilions de cèl·lules, totes sincronitzades, i no entenem que això té un substracte, inclús biològic, que ve determinat en part per la capacitat d'incidir sobre el comportament de les cèl·lules, no ens en sortim. Tant de bo, això que està dient, doctor Monràs, vostè que és metge oncòleg i que va exercir com a metge oncòleg, tant de bo això també s'apliqués en tots els àmbits de la medicina, no? I que tinguéssim present que les malalties físiques, entre elles el càncer, no només són físiques, no? Jo amb el càncer vaig aprendre precisament això i dels malalts. Els malalts em van ensenyar molt, no? Perquè jo he fet la carrera i la vaig fer, però com a metge de malalties, no com a metge de malalts. I el primer que vaig haver de desaprendre és que no s'és metge de malalties, que després tot ho soluciones amb la tecnologia, sinó metge de malalts, en els quals no se t'hi val tot a través de la tecnologia, sinó que has d'incorporar la comunicació, l'empatia, l'estat de sintonia amb el malalt per tal de captar no la malaltia en ella sola, sinó aquella malaltia està en una persona que té uns valors i en un entorn que té una manera de veure les coses, no? Home, 17 anys de fer d'oncòleg t'ensenyen moltíssim perquè el malalt oncòleg en situació terminal no fa comèdia. És a dir, ja veus la persona en la seva situació límit i per tant t'has de mirar els ulls i allà aprens. Normalment a la vida normal no ens mirem els ulls. Perdem elements substancials del que és connectar. Dono fe que avui a l'estudi de l'Ofici de Viure de Catalunya Ràdio ens estem mirant els ulls amb el doctor Pere Monràs, amb en Raimon Samsó, amb l'Edu Arnàs, el nostre tècnic de so, ara vindrà el nostre monjo budista, en Jordi Llavina. Ets líder i encara no ho saps. Deepak Chopra. Tots els que tenen ànima, és a dir, tothom, tenen el potencial de ser líders inspirats. Quins són els valors que hauria de tenir un bon líder, Raimon Samsó, i quins valors hauríem de tenir nosaltres per exercir l'autolideratge? Sí, doncs jo penso que hauríem d'apel·lar a uns valors que jo en diria 2.0, perquè els 1.0 ja els dono per fets, els dono per assolits, no? L'1.0 serien els valors convencionals, no? Doncs honestedat, servei, esforç. Això jo crec que a les alçades del partit on estem ho hem de donar ja per assolit, no? Jo em refereixo més a uns valors 2.0 que van més enllà. És a dir, fins ara, a les escoles de negoci i universitats s'ha ensenyat que el líder tenia que estudiar o tenia que aprendre a ser intel·ligent emocionalment. Bueno, això està molt bé, però jo crec que això és el principi. Jo crec que el líder, a més de tindre intel·ligència emocional, ha de tindre intel·ligència espiritual. Que això ja és una collada de torca, això ja és un pas més enllà. I què vol dir això? Doncs vol dir que aquesta persona ha de començar, i ara entrem amb els valors que em preguntaves, no? El primer valor que crec jo que ha de tenir un líder
un líder des de l'esperit, que en diríem així, és l'autoconeixement. Autoconeixement. És a dir, si una persona no sap qui és, no sap qui és l'altre, no sap com funciona el món, difícilment pot liderar ningú canvi. Tot el que pot liderar són fer coses sobre coses que no canvien. Però si volem un canvi real, hem d'entendre qui som i què estem fent aquí, no? Per tant, l'autoconeixement, el primer. El segon seria la coherència. És a dir, el que inspira la gent no és el que dius, és el que ets, és el que tu transmets. I pensar, sentir, dir i fer una mateixa cosa et dona un gran poder, et dona coherència. Per tant, la coherència seria el segon valor, no? El tercer, el servei. És a dir, el líder està al servei dels demés i al servei d'un canvi. No està mai al seu servei. Ha d'estar al servei d'un canvi a millor pel bé comú, per una evolució. I el quart que jo marcaria seria la interdependència. És a dir, el líder sap que no fa res sol, que tot ho fem tots, ho estava comentant aquí el meu company abans, que tots estem co-creant. És a dir, que ningú fa res sol que valgui la pena. Si val la pena, ho estem fent entre tots. Per tant, la interdependència, que és un concepte molt quàntic, que vol dir que tot està correlacionat a l'univers, és imprescindible. Per tant, aquest líder que estem parlant té que tindre intel·ligència emocional, té que tindre intel·ligència espiritual i quasi ha de saber estar una mica de quàntica. Mira el que et dic jo, Això és broma. Sí, Rivera Borràs. Home, la mateixa pregunta, però amb diferents paraules, jo la traduiria, potser perquè soc metge, en què hem d'entendre una mica la biologia cel·lular, és a dir, com funciona la cèl·lula, som tots cèl·lules, i la cèl·lula té dues virtuts. Una està en el nucli, l'ADN, que només serveix per la reproducció. Per res més. La supervivència de la cèl·lula, si treus el nucli, continua vivint la cèl·lula, es deu a dues coses. A la membrana cel·lular, en dues funcions. Una és connectar amb les altres cèl·lules per fer organismes pluricel·lulars. I per connectar amb una altra persona, te l'has de mirar, que dèiem abans, no? Has de connectar, has de compartir, has de generar confiança i després pots realment co-crear, no? L'altra funció que té és saber distingir la cèl·lula, la membrana cel·lular, entre els nutrients i els tòxics. Tot el que mengem pot ser nutrient o tòxic. Tots els estímuls que rebem de l'entorn poden ser nutrient o tòxic i hem d'aprendre a diferenciar. Per tant, hauríem de dialogar contínuament amb les nostres cèl·lules. I dialogar dient, reforceu això, que haig de comportar-me així, que és la segona qualitat. No si val el bla, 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 o el pensar, si val el fer. No? I aquest comportament ha d'inspirar totes aquestes coses que estem dient. Però la segona diria que és el tema de ser com delfins. Els dofins realment són els animals que la biologia explica que són aquells que senten, pensen i fan simultàniament. No és allò, em sembla que les coses van malament, fem un comitè perquè estudiï i després al cap d'uns mesos, doncs haurem de fer un pla i al cap d'uns mesos un pla ja s'ha passat tot, no? No, hem de ser capaços de la improvisació planificada. Hem de ser capaços d'estar preparats per tot, pel que vingui. I això només ho pot fer amb les fonts de coneixement interns, que ho ha dit molt bé en Ramon, no? És d'estar aquí el coneixement, no estar fora. Tenim el coneixement, les fonts de coneixement enteses com externes, impersonals, llibres, etcètera. Com les coses externes, personals, converses amb aquell, això és vàlid, però no coneixem prou les fonts de coneixement internes. I les fonts de coneixement internes és les cèl·lules que dic, però també aquest diàleg amb el cos, com cuidem els nostres òrgans i dialoguem amb ells. Ens fan molt grans favors el fetge, això ho diu molt bé l'Alicia Jiménez de Starbuck, que és una escola de salut, en la qual diu, home, si els òrgans teus et donen tant, què els hi dones, els teus òrgans? El tenim aquí matxacat, no fem els moviments necessaris per respondre a això. La ment calmada, que ens dirà el company que vingui. Sí, la seva adreça web és ben calmada, precisament, la d'Enric Arrullant. Sí, ara ens ho explicarà. Sí, de fet, en aquest programa, bàsicament, aquesta és l'essència, seria donar eines per una bona gestió emocional i per tenir la ment calmada. Clar, però fixa't que el filòsof Edgar Morin ens diu més val tenir el cap clar que el cap ple. Però ens han format en l'especialisme. Hem de conèixer mils de detalls de les coses. I escolti'm, un parèntesi. Sobre el fetge, la ràbia afecta el fetge? Tot afecta el fetge. Tots els estímuls externs són inputs. Això, que estem tan rabiosos i tan indignats, això afecta el fetge. En una cosa, que no sabem modular el que ens genera aquest input.
per transformar-lo en algo positiu que aporti i contribueixi a la solució dels temes. Clar. És a dir, per tant, hem de metabolitzar, que és la funció del fetge, tot allò que li arriba i convertir lo tòxic en nutrient. Nutrient per tu mateix i nutrient per l'entorn. I aquest procés de transformació requereix entrenament. Jo tinc 68 anys i, per tant, doncs, mira, la vida dic que és el que m'ha ensenyat més, no? Però és una frase molt feta, però és que és veritat, sí, realment de cada cosa en treus no una vivència, sinó allò que fas en la vivència, que és l'experiència. I diria més, ara ja parlem amb coses que faig, de la imperiència. Allò que et mou a dintre, allò que has fet, que et mou realment a dintre. Jo crec que la gran transformació és l'amor, no? L'amor universal, l'amor d'entrega. Allò que d'alguna forma veus en cada cosa una oportunitat, una esperança, una il·lusió. I llavors aquí comença el procés de fer. Avui a l'Ofici de Viure, amb el doctor Pere Monràs i amb Raimon Samsó, ets líder i encara no ho saps. Raimon Samsó. Hem de ser emprenedors de les nostres vides, líders de nosaltres mateixos. Diu Robin Sharma, la gent que avui en dia es dedica al món dels negocis ha malinterpretat el lideratge. Creuen que és alguna cosa pròpia només dels executius que dirigeixen les companyies o dels que dirigeixen un país. Però tothom pot ser líder. En realitat, per formar una organització de veritat excel·lent, totes les persones que hi treballen han de ser líders. Aquest concepte és molt important. O sigui que a la nostra empresa, en el nostre barri, a casa nostra, cadascú de nosaltres hauria de ser líder, no? Sí, és que tots tenim una vida i aquesta vida cal que la lideri algú i el millor per liderar la teva vida ets tu, no sigui que ho faci un altre, no?, en el teu lloc. Tots tenim una idea, una bona idea, per tant, per què no som líders d'aquesta bona idea? Tots tenim una família, doncs per què no som líders d'aquesta família? Tots tenim una feina, o tenim un departament, o gent que treballa per nosaltres, doncs per què no som líders en aquest departament? Mapa pel lideratge, segons el metge Deepak Chopra, nord-americà, mapa pel lideratge. El cas de mirar i escoltar, fes-ho amb els sentits, sense jutjar, amb el cor, a la línia del que ens comentava el doctor Monràs. Mira i escolta amb l'ànima, responent a la visió i els propòsits de l'ànima. Integra llaços emocionals. Liderar des de l'ànima vol dir anar més enllà del melodrama de la vida. Cal reconèixer i eliminar les emocions tòxiques per entendre amb claredat les necessitats específiques i les dels altres. Eliminar les emocions tòxiques. Abans parlàvem del cos i dels tòxics i de les cèl·lules. En Raimon Samsó intenta fer el seu exercici quotidià de no estar massa pendent. Per exemple, aquesta setmana, doncs, del cas Bárcenas. Li sona que hi ha una cosa que se'n diu el cas Bárcenas i el finançament del Partit Popular. Sí. Aleshores, en Raimon creu que millorarà, posarà el seu gra de sorra en la millora de la societat si no està tot el dia amb infoxicació, podríem dir, que no l'ajuda en res. Sí, és veritat. Si busquem males notícies sempre en trobarem. I, de fet, els mitjans de comunicació en general abusen de la mala notícia doncs, perquè crea audiència, no? Però nosaltres, si liderem la nostra vida, hem d'escollir què entra a la nostra vida i què no entra. I una de les coses que hem de dir no és aquesta allaut massiva de males notícies, no? Jo crec que al món també hi ha bones notícies, hi ha bones coses, hi ha bona gent, hi ha bones causes. Per tant, si ens centrem més en el que volem i no tant en el que no volem, la nostra vida donarà un tom espectacular. A nivell individual i col·lectiu. Sí, individual i col·lectiu. Les vides canvien radicalment quan canvia el teu foc d'atenció, no? I jo, el que estava dient el Pere, estic d'acord que a les cèl·lules se'ls hi ha de parlar. Jo els hi parlo cada matí quan estic a la dutxa. Els hi agraeixo a tots els bilions o trilions, no sé quantes ne tinc, però els hi dic, gràcies, seguiu endavant, feu la feina que esteu fent tan bé, no? I les animo i els hi somric, no? Doncs coses tan senzilles com aquestes poden canviar el to del dia, molt més que si no ens anem, jo què sé, a la televisió, mirem el diari amb tot això que ens expliquen. I el dia que serà divertit, i això ho veurà el teu fill Pol, serà quan es demostri científicament que això té un efecte en les cèl·lules. És a dir, que no és fantasia, doctor? Ja s'ha demostrat, S'ha demostrat? Sí. Biològicament? La biologia cel·lular ja parla de l'epigenètica. Sí, l'epigenètica, exacte. I l'epigenètica és la interacció, la interdependència, la interacció entre l'entorn i la pròpia cèl·lula, no? Sí. I això és la membrana cel·lular el que fa tot això. Per tant, si dialoguem amb la cèl·lula, si equilibrem la ment perquè no parli massa,
I si activem la consciència que està en el seu 90% inconscient, i que és la programació que hem rebut de comportaments, i no ens desentrenem de comportaments obsolets per agafar-ne de nous, no ens recreem. Però la gran esperança és que tenim possibilitats de dialogar amb les cèl·lules, ho dic metafòricament, òbviament, d'equilibrar la ment i d'activar la consciència, que és el gran recurs ociós que tenim, en un moment que no hi ha recursos. I ens podem reinventar als 60 o 70 anys? Jo, vaja, jo disfruto cada vegada més. Reinventant-se. Jo vaig començar amb una època d'ordre, després de desordre i ara de caos, i és fantàstic, home. El doctor Monràs, amb el sentit de l'humor que el caracteritza, parlant també del lideratge i de la situació actual, ell diu que el líder transformacional te'l creus, que té credibilitat, que la transmet, que és coherent en tots els àmbits. I aquest és un missatge importantíssim, no? Aquesta setmana sortia la vicepresidenta del govern espanyol dient el senyor Rajoy és un senyor que jo l'he vist tota la vida exemplar, amb comportaments exemplars en la seva vida personal i pública. En prenem nota, no? Però que això s'hauria d'extendre a tota la classe política i també a tots els dirigents... Bé, a tots. A tothom, a totes les persones, als ciutadans, a totes les persones que porten un negoci, petit o gran, i també els polítics. És que sempre que parlem de lideratge acabem posant un exemple d'un polític, i a més és un mal exemple posar un polític quan parlem de lideratge, perquè per desgràcia, ara mateix, no a Espanya, sinó en tot el planeta, ara mateix jo penso que no hi ha cap líder de debò. Hi ha dirigents, que això és diferent, hi ha dirigents polítics, uns millors, altres pitjors, però líder, jo en aquest moment de la història no en veig cap. Clar, I els últims que hem tingut es van jubilar, com el Dalai Lama o el Nelson Mandela, que per mi han sigut els últims líders. Clar, no hi ha cap Gandhi. No hi ha cap Gandhi en aquests moments. Tenim dirigents, però no líders. Ara, quan s'està parlant aquests dies de bé, el que cal és canviar el sistema, molt bé, on és el líder, no?, que ens digui com hem de canviar el sistema? Tampoc ens ho ha de dir cap líder, com hem de canviar el sistema. No, perquè quan nosaltres comencem a autoliderar-nos i entenguem el que és el lideratge, ja no posarem a qualsevol com a dirigent. Clar. Ja ho mirarem diferent. Per tant, el canvi comença amb nosaltres. És a dir, ells, els que estan allà, són un reflexe de nosaltres. Quan nosaltres canviem, els nostres dirigents o líders canviaran. Jo m'agradaria fer una aposta clara al lideratge anònim. A les nostres organitzacions, al carrer, el taxista que agafes o l'autobús, no sé què, hi ha quantitat de gent que fa anar mils de coses sense que es noti i aquests ningú els hi agraeix res. I això és el lideratge transformacional més autèntic. És la dona, el rol tradicional que feia la dona. No ho dic en el sentit pejoratiu dels problemes de gènere, que òbviament no són els adequats, però sí que portava la casa, anava als nanos, es cuidava de l'escola, també quan hi havia un problema, tota la roba funcionava, el menjar, tot funcionava sense que ningú se n'enterés i ningú li donés les gràcies. És un lideratge transformacional. Aquell que en les organitzacions tothom sap que aquell és el que aguanta les coses. Els hospitals, és el lloc on he estat més anys. L'enfermera és un exemple. Fa que les coses funcionin. I és el que té menys reconeixement social. I és el que passa més hores amb el malalt. I és el que passa més hores amb el malalt. I el malalt, quan té un problema, no s'atreveix a explicar-te-la tu al metge. Va a l'enfermera. Escolti'm, vostè, Dolors, que vostè sap això, què li sembla el que tinc? Per tant, hi ha un llenguatge que no es coneix, que és un llenguatge de lideratge sobre les coses, que a vegades passa molt desapercebut. En canvi, ens fixem molt amb el líder que escenifica el seu paper, no?, i que el practica, esclar. Però volia fer una aposta a favor del lideratge anònim. Sí, estic d'acord, que el lideratge no va amb el càrrec, com diu el Robin Sharma, és a dir, no cal un càrrec per ser líder, i podem posar un exemple també mèdic, que jo també vaig viure fa poc, no?, en el naixement del meu fill. Qui liderava el part era la llevadora, no era pas el metge, i qui va portar tot el procés va ser, sens dubte, la llevadora. Per tant, ella va liderar aquell departament o aquell naixement o el que sigui. Que el part s'hi posi el metge, en segons com, és tecnificar el part. A veure, no vull ara anar contra la situació... Fa molt bé la seva feina, per suposar, sí, però hi ha un component molt natural que ha de saber-se situar on toca, i això és el que m'adrona la llevadora. Robin Sharma. Siguis on siguis en la professió o la vida, sempre has de donar el màxim. És la força del líder.
Avui a l'Ofici de Viure estem parlant de lideratge anònim, ara mateix. Diu Pere Monràs que el més difícil és canviar els patrons mentals, que enfoquem allò que és nou amb vells patrons de sempre i que, per tant, no es transforma la realitat. I aquesta frase del doctor Monràs és molt aplicable a l'actualitat, que estem enfocant allò que és nou amb els vells patrons de sempre i, per tant, no es transforma la realitat. I això crec que només, abans que fem referència a la classe política, no només s'ho hauria d'aplicar la classe política, és a dir, no enfocar allò que és nou amb els vells patrons de sempre, sinó també totes les organitzacions que tenen un pes importantíssim en la societat continuen enfocant allò que és nou amb els vells patrons de sempre. No es pot dir millor. A veure, jo crec que és clau i hem de ser molt radicals. La crisi no és cíclica ni econòmica, la crisi és sistèmica. La crisi ens afecta a tots i per tot. Per tant, hem de canviar les formes que han generat la crisi, no resoldre la crisi, sinó saber per què s'ha originat. I s'ha originat per una pèrdua de valors absoluta, per un materialisme científic, inclús, que es diuen des d'algunes posicions, que d'alguna forma ens ha portat a només el tenir com a forma d'enfocar el nostre fer. Si això hem de revisar els comportaments, ens veurem que tenim uns patrons que si jo sóc irascible amb un semàfor i dic no sé què en el del costat i la companya em diu escolta'm, Pere, què estàs fent? Em dic, és que a mi m'han parit així. Doncs no és veritat que m'han parit així. Tinc un patró assimilat de ser irascible, però l'haig de modificar. I, per tant, això que és un exemple tan tonto, imaginem-nos amb l'ús del diner, amb l'ús de les targetes, amb mils de coses. Hem de canviar els comportaments, no s'aguanta això. Com deia Eric Fromm, ja fa unes quantes dècades, hem de passar de la cultura del tenir a la cultura del ser, a la cultura de l'ésser, no? Raimon Samsó? Sí, volia puntualitzar perquè s'està posant molt interessant tot això. Jo crec que vivim en un món d'efectes, és a dir, en aquest món que vivim... Aquesta és una idea molt de física quàntica. Vivim en un món d'efectes i en aquest món en què nosaltres vivim només hi ha efectes, no hi ha cap causa. És a dir, les causes es produeixen en un altre nivell que se'n diu consciència. I fixa't tu que aquí, que és on podem fer la força al canvi, la gent ignora el món de la consciència. I és aquí on precisament podem fer els canvis i podem manipular la realitat que estem vivint, aquest món d'efectes, que en el qual només hi ha efectes, no hi ha cap causa. De conseqüències. Conseqüències. De conseqüències. És a dir, tot el que nosaltres veiem, toquem, sentim, palpem, són efectes. No hi ha ni una sola causa en aquest món tan visible i tan material. I totes les causes, absolutament totes, arrenquen en aquest altre nivell, que és la consciència. Per exemple. És l'aspecte més ignorat de la nostra civilització. Hi ha un tema amb això, si em permeteu un moment, que és molt important. Fa poc que m'ho van demanar per un diari, i és que abans era el tomisme, l'escolàstica, que si no tocaves no creies. Ara, amb el coneixement que la física quàntica i les neurociències ens aporten, si no creus no veuràs. Sí, exacte. I, per tant, és l'aposta a alguna cosa el que et desperta tots els intangibles que no saps veure, perquè no els sabem mirar, tampoc. Això és l'observador que crea allò observat, segons la física quàntica. El que passa que aquí les veus crítiques diuen molt bé, això s'ha demostrat a nivell subatòmic, però no s'ha demostrat que passi en la nostra realitat quotidiana. No, que no vulgui creure que no cregui, és igual. Sí, exacte. Bé, aquí, com ens va dir el doctor Joy Dispenza fa uns mesos en aquest programa, que cadascú intenti aplicar-ho a la seva realitat quotidiana i que vegi a veure quins resultats hi ha. Exacte, és que al final no es tracta de si creus o no hi creus, es tracta de què és el que està passant. I des de fa mils d'anys la humanitat no se'n surt. Per tant, o canviem radicalment l'estratègia o no crec que en els pròxims milers d'anys ens en sortim, no? Finalment, jo conclueixo, perquè ha sortit el Deepak Chopra, esmentat avui, un autor molt interessant, que té un llibre molt recent que es diu Una solució espiritual. Jo crec que hem de començar a ser conscients de que tots els nostres problemes, els econòmics també, necessiten una solució espiritual. O dit d'una altra manera, una solució des del nivell de la consciència, des del canvi de consciència i de valors. I si no donem una solució espiritual als nostres problemes, jo crec que no els resoldrem mai. En Raimon Samsó, quan era director d'una oficina d'un banc, sí, també pensava això, és a dir, o per exemple, ara vist en retrospectiva, creu que les persones que se'n sortien, ho dic també per portar-ho a un nivell molt quotidià, no? Tenien un nivell de consciència més elevat encara que no fossin conscients? Sí, encara que no fossin conscients, és a dir, la gent que li anava bé econòmicament
era d'una forma diferent, diguem-ho així. Era d'una forma diferent. I el que li anava malament, amb els diners, parlem del banc, també era diferent. Diguem-ho així. No diré si és més espiritual o no. Però sí que et diré que, per exemple, que el que li anava bé estava molt enfocat en allò que volia crear i manifestar. I triava allò que volia. En canvi, el que li anava malament estava molt enfocat en el que no volia, amb la qual acabava manifestant encara més del que no volia. No sé si ho explico. Sí, això és aplicable a l'amor, per exemple. Si vols més amor, enfoca't en l'amor, no en el desamor. Exacte. No? O diem que, com diu l'Adela Cortina, catedràtica d'ètica, sense confiança no es fan ni negocis. Però si no creus en la confiança no la generaràs. I creure no és en el sentit metafísic, sinó és creure que la confiança és un valor necessari i imprescindible. Per tant, l'has de generar. I no tindràs confiança dels altres si tu no els dones confiança. Raimon Samsó, gràcies per haver tornat a l'Ofici de Viure cada dissabte amb el Com tenir feina. Fins aviat. Gràcies, Raimon. Bon dia. I gràcies a Pere Monràs per tota la seva aportació, al doctor Monràs, que, com dèiem, és metge oncòleg, que va exercir molts anys, que té un bagatge en aquest sentit, però també com a consultor especialitzat en economia del coneixement, fundador d'Helix3C, que, com dèiem, en començar, proposa noves formes de pensar en les organitzacions, en les administracions, en la societat en general. Moltes gràcies a vosaltres, m'ho he passat molt bé. Fins una altra, doncs, doctor Monràs. D'aquí uns instants, Àlex Rovira. Feu podcasting allà on aneu amb l'Ofici de Viure. Una de les coses que m'emportava... Albert Bosch en Expedició a l'Antàrtida. Podcasts d'aquí de Catalunya Ràdio em portava uns quants i de l'Ofici de Viure em vaig escoltar uns quants, de veritat, Si voleu escoltar qualsevol programa